i noies! Mireu, avui us proposem a l'hora de matemàtiques que fem un dictat de nombres com els que fèiem a la classe. Esteu preparats? Recordeu, necessitarem un paper, el llapis, la goma per si de cas i molta memòria dels nombres que hem anat treballant. Sí? Esteu preparats? Mireu, funcionarem. Aquí tenim aquestes targetes de colors i us anirem posant les targetes de colors amb un ordre i us anirem dient el número en veu alta. Sí? Vosaltres podeu escriure el número i les lletres, o només el número, o només les lletres. O ho podeu fer diverses vegades, les vegades que vulgueu, tornant a veure el vídeo. Val? Per tant, ho podeu fer de 3 maneres diferents. Recordeu a la classe que practicàvem molt d'escriure el número i al costat escriure la lletra. Val? Aquí jo aniré dictant els números, però podeu anar parant el vídeo les vegades que vulgueu per tenir temps per pensar molt bé i escriure el número. Sí? Esteu preparats? Doncs som-hi! El primer que traurem serà el número 63. 63. I el deixarem aquí. El següent número serà el 30. En recordeu-vos que aquest número era el que estava al mig entre unes desenes i unes altres. El número 30. I el deixarem aquí. El següent número... Mira, agafarem el color lila. El següent número que agafarem serà el 17. 17. Recordeu-vos que aquests ens enganyaven una mica, El número 17. Sí? Recordeu que podeu anar parant el vídeo, Que no hi ha pressa. El següent número que farem serà el 28. 28. Sí? 28. I l'últim número d'aquesta fila agafarem un taronja i serà el número 74. Ui, aquest és una miqueta més difícil. 74. Sí? Ara podeu repassar superbé el que haguem escrit, val? I anem a donar-li la volta als paperets i després farem l'altra columna. Vale? El primer que havíem dit, mireu, era el 63. Sí? 63. Mireu com s'escriu, Té la X i ens en recordem del guionet. Sí? 63. El segon número, el blau, era el 30. Aquest era més fàcil, Recordeu-vos que el 30 està just abans de que acaben les desenes del 2, oi? El 30. Com que no hi ha res darrere, és quan posàvem un 0. El següent número era el 17. Sí? Recordeu-vos que aquests eren els que ens enganyaven, El que hi havia l'1 davant, sempre hi havia el di davant. 17, 18, 19. Sí? El següent número ha sigut el 28. 28. Aquí ens hem de recordar molt bé de la I que hi ha al mig. Quan fem les desenes del 20, hi ha la I sempre al mig, amb un guionet davant i un guionet darrere. Sí? 28. Molt bé. I per últim, el número 74. Aquest era una miqueta més complicat, dels últims que hem treballat, sí? 74. Un 7 i un 4. Vinga, esteu preparats per la segona columna? Comencem. Mira, seguim els mateixos colors. El següent número serà el 69. 69. I el posarem aquí. Sí?
69. Després ve el número amb el color blau, que és el número 54. 54. Sí? Anem bé? Anem a fer ara quin color anava? El lila. Aviam, quin número ha tocat? El número 10. Aquest és més facilet i mira, dels primers que vam treballar. El número 10. Molt bé. Ara anem a fer el color vermell. El número 22. 22. Sí? 22. I per últim ens queda el color taronja, que serà el número 45. 4 i 5. 45. Sí? Ara els podeu repassar una miqueta tots bé, podeu parar el vídeo si voleu, el repasseu bé i anem a mirar si els hem escrit bé. Aquí teníem el número 69. Veieu? El 6 i el 9, 60 amb la X aquí al mig i el 9. Igual que l'altre verd, oi? Aquí teníem el número 54, sí? Ens en recordem de les Qs, on les col·locàvem i quan hi havia la Q, i el guionet, 54, un 5 i un 4. Molt bé. El següent nombre era el 10, sí? El 10, aquest era més facilet i ja fa temps que el vam començar a treballar, oi? El 10. El següent nombre era el 22. El 22, els dos dosos. Veieu? Us en recordeu del 20 amb la I al mig i els dos guionets? Sempre amb les desenes del 2, amb el 20. I per últim, el número 45, sí? Que s'escriu amb la A al mig, 45 i el guionet. Un 4 i un 5. Vale? Molt bé, doncs mireu, aquests són els nombres que hem treballat avui amb aquest joc de nombres. Aviam si els escrivíem bé i els endivinàvem. I recordeu que això ho podeu fer vosaltres en paperets a casa també, amb altres nombres que us inventeu, els poseu tots en un pot, algú els va dient en veu alta i els aneu escrivint per anar provant. Sí? Que vagi molt bé!